Sí, home, estic Està molt tot ja. emprenyat i estic Home, amb ja vas un, mans, eh? jo els hi dic, estic amb un retir reflexiu. Sí, perquè tu ets així. No, no, Ja ho veig. m'emprenyo. Amb uns i els altres i els de més enllà, eh? Que estan barallats i esbudellant-se els uns penjats amb els budells dels altres. Però I és és tot. això el que vol l'enemic, que ens barallem. Però jo no posaré més llenya al foc, perquè el que vull és apagar aquest foc d'una puta vegada per disparar cap allà, que és on han de disparar. Que em cago en tot, sí, però jo no em sentiràs parlar malament de ningú. Home, Han com a callat mínim. d'ombros i, a més, van tenir 3 dies amb oxigen. Em van tenir. Clar, però això després em van donar un got d'aigua, perquè si no es pensarien que seria mut. Diu, pobret, fill meu. Et demanem primer que et presentis i després ja pots parlar-nos d'infància, família, una mica aquests orígens. Jo em dic Josep Fornés i Garcia. Visc a Gràcia des de tota la vida, des de que vaig néixer, i aquí estem. Vas néixer aquí? Vaig néixer a la lactància municipal de la Gran Via. O sigui, vaig néixer en una dependència municipal de l'Ajuntament de Barcelona. El destí, no, i a vegades fa males passades. Quin any? Quin any? Va ser l'any 1957. D'alcalde de Barcelona hi havia José María de Porcioles, aquell notari que va fer estralls a tots els pisos que havien abandonat la gent que havia hagut de fugir del franquisme o la gent que havien assassinat. Jo pertanyo a una família d'aquelles que a mi m'agrada últimament pensar que sóc d'una família de gent cautiva i desarmada. Vol dir captiva i desarmada, perquè és així com les autoritats franquistes van dir cautivo y desarmado l'Ejército Rojo. Doncs és així. Nosaltres formem part d'una família de vençuts, tots els meus 6 germans i el meu pare i la meva mare tota la vida fins que van deixar aquest món. Per tant, a casa sempre s'havia parlat d'abans de la guerra. El meu pare en deia el temps normal. De què feia el teu pare? El meu pare era comptable d'una mútua, la FIATSE. Ell era cap de comptabilitat, havia treballat allà i quan va tornar de la presó i la mili, la guerra, presó i mili, doncs Mili va... d'aquelles de 3 anys, oi? Sí, mili de 3 anys i tant. El meu pare, l'última entrevista que li van fer a la seva vida, poc abans de fer els 100 anys, explicava... L'entrevista es titulava... li van fer en castellà l'entrevista, ell parlava català, però l'entrevista va ser escrita en castellà. Deia, antes de que me fusilen los míos, que lo haga el enemigo. Així és com es titula aquella entrevista. I recordo que va haver molts trolls d'aquests feixistes que van insultar-lo de mil maneres per les xarxes d'internet, fins a la sacietat, perquè deia coses sense pèls a la llengua, un home que estava a punt de fer 100 anys, tant li fotia, no? El meu pare era, realment va tenir una joventut de pel·lícula, de novel·la, més aviat, no? En el sentit de que era una persona normal i corrent, però que va estudiar a l'escola de Bosch de Montjuïc amb el mestre Llongueras i amb el mestre Perich. Per tant, tots els que van sortir d'aquella escola en aquell temps, durant la dictadura de Primo de Rivera, van sortir republicans, catalanistes, i llibertaris, i lliurepensadors, perquè era una escola que ensenyava. Llavors el meu pare, doncs, tota la seva vida ens va explicar coses meravelloses de la seva escola del Bosc, estimada. La meva dona va anar també a l'escola del Bosc, però li va tocar anar a l'època franquista. No era el mateix, ni de bon tros. Però encara havia conservat quatre cosetes d'aquelles de tradicions que no sabien ni ben bé ni per què les feien, però que tenien bon sentit, eh? Encara conservava alguna cosa a l'escola de Bosch, però no era ni de bon tros la que havia conegut el meu pare. I tu què? Tu què vas fer? Jo vaig a una escola, vaig anar a una escola franquista, a una escola franquista que només arribar, jo tenia 6 anys, era un mimat d'aquests de casa, de família numerosa, eh? Carnet de família numerosa, teníem 6 germans, pare i mare, a casa érem 8.
Vuit que ens portava molt bé, vull dir, entre nosaltres. Érem sempre colla, vull dir, a taula tots vinga menjant una cantonada. No ens va faltar mai menjar, això sí. Però érem una família treballadora modesta, de vençuts, cautivos i desarmados, i que explicàvem tot a casa, tot es parlava de tot a casa, sense cap mena de punyeta, vull dir, tot s'explicava. Ho sabíem tot des de menuts i, si no, de mica en mica, com els contes, ja ho aniríem entenent. Llavors ho vam anar entenent tot. A casa, la família, jugàvem junts, els Reis ens portaven Juegos Reunidos Hyper, pots imaginar. Vull dir, no era allò de dir una joguina per cadascú, no anàvem sobrats de joguines. Eren joguines per jugar amb la colla. I la colla de grans i menuts, la meva germana gran es porta 20 anys amb el meu germà petit. Vull dir que la meva mare va estar 20 anys parint. Déu-n'hi-do. I no eren de l'Opus, que m'entens? Eren tots rojos i milicians. O ex-rojos, o rojos però ex-milicians. Llavors, doncs, el meu pare era del PUM, Partit Obrer d'Unificació Marxista. Es va haver de lliurar l'enemic justament perquè els del PSUC l'anaven a matar. I el front d'Aragó va guanyar totes les batalles, va entrar a Terol amb el general Rojo, ell ho deia sempre, vam guanyar-ho tot però vam perdre la guerra. Quan va anar al front amb els de la CNT, al final, quan van dissoldre la 29 divisió, se'n va anar al front d'Andalusia, però allà no es lluitava, segons ell. Diu, no, això no era res. La gent estava com atontada, no fotien res. I al final, quan el van avisar que venien a agafar-lo, quan van començar a liquidar divisions i a perseguir els del PUM, els estalinistes, no? Contra... El 37. Sí, el 37. Llavors es va lliurar per dir, mira, abans que em matin els altres, va treure... Ell era tinent, es va treure els galons i totes les estrelles i tota la punyeta i va passar a les línies i va dir... Aquí estic, no, jo portava la comptabilitat, portava, no feia res, jo coi, era un tirador excel·lent, saps? Va estar al camp de concentració de Lucena i a Lucena, allò, per ell era Xauxa, això. Fins i tot diu, ostres, això és Xauxa. Li deia, no, Jauja està aquí al lau, li deien. O sigui, perquè era gent d'esquerres, cautiva també, que tenia els fills morts, o presoners en un altre lloc. I ell, doncs mira, estava bé, no el van maltractar, fins que l'alcalde del poble, que era el cap del camp de concentració, va anar a indagar d'on venien els seus presoners. Clar, a on va anar a indagar-ho? A Barcelona, perquè la immensa majoria eren barcelonins. I quan va anar a casa del meu pare, la portera, Xivata, va dir, estava molt significat. Llavors el van emmanillar, se'l van endur amb un basc, que deia el meu pare, un godari, va anar al penal de Ocaña, el penal de la muerte, d'allà el van portar al penal de Burgos, que li van dir, què has fet? I del penal de Burgos al Torrero de Saragossa, on un capellà castrense, després de sentir l'alborada gallega, els hi deia aquesta paraula, aquesta frase, deia, yo como ministro de Dios os perdono, pero como hombre os envío a la justícia. Cada nit s'enduien algun que moria a la nit de fred i de set, perquè els donaven una arengada podrida que mon pare no va menjar mai. I un potet amb un culet d'aigua cada dia, per tot un dia. Ell, com era un noi de 20 anys, era fort, va resistir. Altres morien. Era un camp de concentració, una presó d'extermini. Totes les que va passar, però aquesta especialment al Torrero de Saragossa era terrible. I es veu que allà només parlaven català, deia ell. Allà només, entre nosaltres tots parlàvem català. Això és un senyal important a tenir en compte. Algunes de bon dematí se l'emportaven, deia adéu a tothom i l'afusellaven. Cada dia, cada dia, cada dia. Allà va estar 3 mesos o 4 i d'allà el van portar a la Modelo de Barcelona. O sigui, es va cascar unes bones presons, com tanta i tanta gent. Com a mínim va tenir més sort que el meu tiet, el germà de la meva mare,
que el va afusellar la Guàrdia Civil amb 19 anys, al bosque de Fanlillo. No sabem on està enterrat. Tenim 50 documents que proven que no està enterrat aquí, no està enterrat allà, no saben on és. El tiet de la meva dona, el tiet Esteve, que era capità, va tornar a fer la retirada amb els seus homes i també va morir. El van matar al front del Segre, però tampoc sabem on està enterrat. No ens l'han tornat. O sigui, som familiars, som víctimes sense reparar. Perquè es considera que quan tens un oncle que te l'han matat i està en una cuneta, ets una víctima de la repressió franquista. Doncs jo sóc així, ho he mamat, m'ho han ensenyat de petit així. A l'escola franquista vaig entrar en 6 anys. A l'escola franquista vaig entrar en 6 anys. Jo era un nen mimat de casa humil i em van posar un croissant i una xocolata blanca a la meva mare, cosa inaudita, perquè a casa aquestes coses no les fèiem, però com que era el primer dia de classe, vaig anar amb un croissant i una xocolata blanca perquè no plorés. No vaig plorar, vaig estar molt sencer. La mestra, la senyoreta Maria, ens feia llegir el primer dia de classe. Jo no sabia ni llegir, ni escriure, ni hòsties. Els nens llegien en un quadern amb dibuixos on hi ha dibuixets colorits, amb aquells colors, pocs colors. I els nens llegien casa, mesa, libro. I jo no llegia, però tonto no era. I deia, coi. Diu, em va dir, lea. Jo vaig veure un bolet preciós amb un mare. Jo vaig dir, bolet. Lea, m'ho va fer repetir 3 vegades. I quan va acabar, em va castigar de cara a la paret. I a la cara a la paret hi havia un nen al Vinyes que anava dient, senyorita, no l'haré mas, no l'haré mas. Jo pensava, què fa aquest nen? Comèdia? Jo veia unes coses estranyes. O sigui, no entenia, em va sorprendre la falsedat, la mentida. I em va sorprendre coses estranyes que em feien llegir, jo deia, cony, és un bolet. I deia, no, es veu que deia seta. Hòstia, seta, tu. No és el mateix. No és el mateix. De fet, l'endemà vaig tenir febre i no vaig anar a col·legi. No hi vaig tornar fins uns dies després. Així va començar la meva experiència escolar. Per això em vaig fer mestre. O sigui, tu després vas estudiar magisteri. Ho dic per... Sí, sí. Per vaig estudiar magisteri i vaig fer les pràctiques en aquella mateixa escola. I va haver un mestre que vaig tenir, molt franquista, que era capitán de l'exèrcit franquista, que em va demanar perdó i que, per favor, li digués als meus companys, si els veia, que li pedia perdó, perquè... Ahora he aprendido, ahora que está a punto de jubilarse, he aprendido lo que es hacer de maestro. Cuando era joven no lo sabía. Y os pido perdón. Era molt catòlic, molt catòlic. Bé. Si vols, pots fer un repasset de com estava el món festiu en aquells moments i explicar-nos com hi vas entrar tu, d'alguna manera. Jo vaig entrar amb els meus germans menjant la coca de Sant Joan comprada al carrer Tordera. Com anava? I anàvem a la foguera. Estiu per aquí. No, a Gràcia i en general a tot arreu, però sobretot a Gràcia el calendari festiu era la revetlla de Sant Joan, que era la cosa més bonica i més ben parida que hi havia. Jo vivia al costat del barri gitano de Gràcia, al barri del Carme, al torrent de l'Olla número 50, i allà al darrere teníem el carrer Progrés, el carrer Fraternitat, la plaça del Raspall, la placeta del Raspall més avall, on el Cantinflas, que era un personatge meravellós, un gitano, feia una foguera enorme, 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 altíssima, que arribava al tercer pis dels balcons de les cases. Per mi, clar, era petit. I tant, la veien tan gran, aquella foguera, i quan cremava, cremava tan bé. Mai queia i les flames pujaven amunt. Aquesta va ser la meva primera experiència de cultura popular compartida més enllà de casa. Perquè a casa, evidentment, celebràvem totes les festes que et puguis imaginar. Absolutament totes. Nadal, Sant Esteve, Cap d'Any, la nit de Cap d'Any, d'aquella manera, poquet.
la castanyada d'aquella manera, poquet, no es feia la castanyada, es feien, menjaven quatre castanyes, moniatos, però es menjaven tot. I totes les celebracions en general. El que és la festa pública, primera que vaig compartir, va ser la revetlla de Sant Joan. Això ho tinc molt marcat. Una altra cosa que també tinc molt gravada és la festa major de Gràcia, evidentment. De veure com, sota casa, com aquell que diu, als darreres, es feia el guarniment. I es guarnien els carrers i era una època meravellosa, als anys 50 i als anys 60, perquè jo la memòria que tinc, tinc memòria molt, molt, molt antiga, vull dir, de ben petit, recordo molt, aquesta memòria la tinc. Després oblido potser unes dates o coses que he fet perquè les fas així com de normal, no? I les he fet sempre. Però això sí que ho tinc marcat. Jo recordo que el que és la Festa Major de Gràcia, amb totes les meravelles que hi havia, la xocolatada, tot, els berenars, no els sopars, perquè no érem... Tota la família no anàvem, anàvem els nanos, els menuts, la canalla de casa. Sí que anàvem amb els tiquets que ens donava la Teresina de les robes, la Teresina dels ous, hi havia dues Teresines, i eren de Gràcia. És que, però realment és així, no? I llavors, doncs, ho recordo amb nostàlgia, sí, amb afecte, i molt aviat vaig aprendre a interpretar el valor d'aquestes vivències, el valor del sentit de comunitat, de barri. Ho vaig aprendre molt aviat. Quan vaig fer-me gran, gran vol dir els 16 anys. Però abans et feien grans molt aviat, també, Almenys jo m'hi vaig fer. I ja ets mestre als 16 anys? No, havia... no, no. Als 16 anys estudiava. Hi havia una generació que... No, jo no sóc tan vell, no. No, exacte, que són més grans. No sóc tan vell. Jo vaig haver de fer tot. A mi no em van regalar res, tu. Em va tocar pim-pam, pim-pam. Les tres formacions universitàries, les tres titulacions, les vaig fer independentment totes tres. Tant el magisteri, com la gestió cultural, com l'antropologia. Totes tres les he fet senceres, de principi a final, sense que em convalidessin res. O sigui, res, ni el dibuix, per dir-ho d'alguna manera, no? Res, tot ha sigut pam-pam, pam-pam, universitat, universitat, universitat. Doncs ja et dic, estàvem als 16 anys, vaig entrar a l'Associació de Veïns Vila de Gràcia. I estàvem a l'Assemblea de Catalunya, era l'Assemblea Democràtica de Gràcia. I als 16 anys ja vaig tenir clarament, home, ja en tenia de consciència política. Em sembla que me'l van despertar als 6 anys, quan em van dir, Lea! I jo deia, Bulet. Ho vaig tenir claríssim, que jo era cautivo i desarmado. M'ho van deixar clar. Per tant, aquesta consciència l'he tinguda sempre. L'he mamat a casa, perquè a casa s'ha explicat tot, sempre, tant els temes que tenen que veure amb la sexualitat diversa, se m'ha explicat, venia un cosí de França que tenia parella i eren homes. I es parlava amb tota normalitat. Ai, el Robert, ai, que és maco el Robert. Li tenien molt de carinyo i venia, i bueno, era una família estimadíssima. I al final vam conèixer també el seu marit. Però vam trigar a conèixer. Al mercat anàvem a una casa, a una botiga de menuts, on hi havia també el qui despatxava, que també era gai. I era una persona estimadíssima i sempre anàvem a ell. O sigui, això a casa sempre hem tingut, des de menuts, consciència. De fet, el meu avi s'havia divorciat quan la República i vivia amb la padrina. Jo tenia... un avi, perquè l'altre havia mort, que era de l'Aragó, havia mort quan la meva mare era petita, i el iaio Pere Màrtir, que era el de la nissaga, tots els primogènits de la família s'han dit Pere Màrtir Fornés. És una tradició familiar que es veu que té alguna cosa d'aristocràtica, d'aquella aristocràcia menor, no? Vull dir, però Pere Màrtir, tots. I el iaio Pere Màrtir es va divorciar de la iaia Isabel. I anàvem a veure la iaia Isabel i estàvem per Nadal i les festes, les fèiem amb el iaio i la padrina.
la padrina Àurea Júlia, la Júlia, una padrina estimadíssima. Per tant, jo he tingut tres padrines. La iaia Pasquala, a tres àvies, la iaia Pasquala, la iaia Isabel i la padrina Júlia. Perquè deien padrina. Era padrina de tots. Volia ser padrina de tothom. I, de fet, va deixar en herència en els fills del seu marit. Es van casar sortint del camp de concentració d'Argelers a França, però no els hi va valer, es veu. I els meus pares es van casar dues vegades, quan la República i quan en Franco per l'Església. O sigui, tinc un avi divorciat i un pare casat dues vegades. Són coses d'aquestes de la gent cautiva i desarmada. Bé, tornem al món festiu i a la cultura popular. Mestre, la cultura popular. Com ho veies? Què feies? Als 16 anys, entrant a l'Associació de Veïns Vila de Gràcia, vam començar a la Vocalia de Joventut. I allà ja fèiem festes. Jo estava a la Revella de Sant Joan. Era això, més o menys. Estem parlant, jo tenia 16 anys, en tinc 66, o fa 50 anys, no? 50. Fa 50 anys. Fa 50 anys. Vaig començar a organitzar festes, jo pel meu compte. O sigui, festes públiques. La Revella de Sant Joan a la plaça del Sol. La feia amb l'Associació de Veïns i jo feia d'espícar. Ja tenia rotllos, no? Com em van donar un got d'aigua quan era petit perquè es pensaven que seria mut. I així he acabat, no? Llavors, doncs, a la Revella de Sant Joan a la plaça del Sol fèiem unes festes extraordinàries. I la Festa Major de Gràcia a la plaça de la Virreina també fèiem unes festes extraordinàries. Havíem fet amb la gent de l'Assemblea d'Actors i Directors del GREC, de la primera Assemblea d'Actors i Directors, No Hablaré en Classe, amb el Pepe Rubianes i el Bonzo i tota aquella colla. Havíem fet Faixes, Turbans i Barretines. Havíem programat l'Orquestra Plateria, l'Orquestra La Salseta del Poble Sec. Havia vingut la gent, bueno, Xesco Boix, et pots imaginar. Carnavals, Revelles de Sant Joan, Festa Major de Gràcia, a la plaça de la Virreina i a la plaça del Sol. Això va ser un continu, un no parar. Des de fa 50 anys que em vaig dedicar a organitzar festes, a col·laborar. Jo mai no he fet res sol. Això és una cosa important. Sempre he compartit. Tinc per costum fer-ho. I forma part de la meva forma d'actuar. L'única cosa que he fet sol alguna vegada són poemes. Llibres de poemes. És l'única cosa que faig sol. I encara a vegades em deixo revisar i fer d'esparring a la meva dona. O a vegades el Saldoni Fonoll o el meu fill que em fan alguna correcció. Dic, mireu-m'ho això, perquè si no fa vergonya, no? Però sempre he fet coses col·lectivament. Fins i tot llibres com aquest de la Festa Major que vaig fer, el vaig fer amb 50 persones que hi van col·laborar, que els vaig demanar que donessin el seu testimoni. M'agrada compartir. Concebo l'acció cultural com una cosa cooperativa, col·laborativa, no competitiva. Jo quan vaig fer de mestre, vaig tenir molt clar... Tu treballaves de mestre, inicialment. Jo treballava de mestre, sí, sí. No. Primer vaig començar de mestre a l'escola Mogli de Pedralbes, que estava en una masia que havia estat residència del president Macià, quan era president de la Generalitat. Una escola privada, on hi anava el fill, el net del Kubala, i hi havia gent rica de la ciutat de Barcelona, d'aquells barris. Era una escola cara. A mi em pagaven poc. Per això devia ser cara. El sou de mestre. El sou de mestre, però de mestre d'escola privada. De fet, va ser... Em van agafar perquè acabava de sortir de l'emili i com que em vaig enfrontar una mica subtil i sorneguerament amb el coronel quan va passar revista, va dir primero, perquè em van fer primero, vaig alfabetitzar gent, vaig fer de mestre també, de gent analfabeta a l'emili, total per pencar, per fer setmanes i guàrdies, vull dir, com un desgraciat. I quan em van llicenciar, va passar revista el coronel. Primero, ¿cómo es que este tres cuartos está más claro que los otros? Dic, ay, mi coronel, porque seguramente mi madre lava con un detergente que lava muy blanco. Llavors, entendido,
va continuar passant revista, em van arrestar una setmana de calabosso. I sense sortir. O sigui, era coronel i a més era conde, era aristòcrata. Tenia un coronel que era aristòcrata. El regiment d'artilleria antiaèria a Madrid. Campamento. Sí, sí, al costat de la Brunete estava jo. A Madrid ho vaig fer la mili, mare de Déu. Defendiendo Madrid de los ataques aéreos, que no van passar. Ja havien passat, els havien fet ells. Vull dir que... La meva mare. De la meva mare he après moltes coses. La meva mare era d'aquelles que, si anàvem a una manifestació, l'havíem d'agafar i amarrar-la curt perquè s'enfrontava amb els policies. Els hi deia de tot, i mare, vine cap aquí, pap, mama, per favor. No. Tremendo. La meva mare era una dona que, de joveneta, quan la guerra, va estar fregant les escales del Palau de la Generalitat amb la iaia Pasquala, que era la seva mare. La iaia Pasquala havia perdut el seu fill Josep, per això em dic Josep jo, amb una hemorràgia quan dormia, no? I era dur. Un marit que pagava i que cridava i que bevia i va morir jove. I ella va haver de cridar totes les seves filles i els fills que els hi quedaven. Un se li van matar afusellat la guerra per tenir una dona, la iaia Pasquala, molt forta i dura. Fregava les escales de la Generalitat amb ma mare. Una vegada els Mossos d'Esquadra li van dir: noia, vols venir? Va carregar-la amb un camió i van anar a aquella església que hi ha al passeig de Sant Joan, en forma neogòtica, no? Van treure 50 caixes de fetus, d'ossos de feto de criatures, monges lligades així en els taüts, i va ser una barbaritat, no? I van detenir els capellans del davant perquè prostituïen a les monges. Era tremendo. I els crios es veu que els ofegaven, perquè els que no podien donar i més en aquell temps, doncs els ofegaven. 50 caixes d'ossos de criatura. Això ho va veure la meva mare. Jo a vegades penso: oh, vols dir que no exagerava? Això, aquestes, no és una visió. No. TV3 va fer, temps després que la meva mare morís, vam veure un documental a TV3 on sortia això. Imatges de lo que la meva mare explicava. Sempre hem de creure el que ens expliquen la gent gran, perquè diuen la veritat. No exageren tant com ens penséssim. Els testimonis orals a vegades poden ser contrastats, sí, tot el que vulguis. Però és important escoltar la història viva, no només llegir-la. És important... I fer cas a la gent que t'explica. El que t'expliquen a casa, moltes vegades, hi ha una part molt important, que és la veritat. La veritat. La iaia Pasquala fregava les escales del Palau de la Generalitat. Als matins, quan arribava el president Companys, la saludava. Bon dia, Pasquala. I ella li contestava: bon dia, president. La iaia Pasquala va anar a veure el president Companys al castell de Montjuïc. El va anar a saludar i a acomiadar-se'n. I ho van deixar? Sí, perquè era una vella aragonesa, analfabeta, irrellevant, amb mocador al cap i innocent. I no era perillosa. No representava un perill. Era una cautiva i desarmada. Va arribar, va veure el president Companys i el president li va dir: què fas aquí, insensata? Va patir per ella. I a ella la van a matar. La meva mare, la meva àvia, la mare de la meva mare. Per tant, jo estic vacunat contra el feixisme i contra totes les hòsties aquestes. Senzillament, he mamat antifeixisme. Forma part de la meva manera de pensar. No només això, forma part de mi, de la meva manera de ser. Jo, tot el que he fet a la meva vida, tots els projectes culturals que he tirat endavant, tota la meva relació amb la cultura popular, té a veure amb una reconstrucció del temps normal que parlava el meu pare i la meva mare, de tot allò que havia estat mutilat, cancel·lat per mano militari, tot allò que va morir l'any 39, tot allò que va morir. El carnaval,
El carnaval era el que m'explicava el meu pare i la meva mare. El carnaval, per mi, era allò que m'explicava el Ferran Molines i altra gent que eren de la vocalia de jubilats i de l'associació de mutilats per la de la República, excombatents de l'associació de veïns. Gent gran que, agrupades de memòria, em anaven conformant la meva idealització del que havia sigut un carnaval del temps normal. Em parlaven del ball de Barraló, em parlaven del dimarts de Barraló, em parlaven de la rua, em parlaven de l'enterro de la sardina, quan tancaven els tallers, per exemple, al Poble Sec, d'on era el meu pare, a Gràcia, quan tancaven els tallers el dimecres de cendra, i tothom sabia que havia de baixar la cortina, havia de baixar la persiana. Per què? Perquè es plegava aquella hora per anar a l'enterro de la sardina. I tot eren les murgues que baixaven cap avall per anar tots junts a celebrar-ho. Això era el temps normal. El temps normal era quan podies anar amb mànigues de camisa pel carrer, que després ho van prohibir, anar amb mànigues de camisa. Havies d'anar en diumenjat, com a buen espanyol. Per tant, tot això m'ho van explicar. Quan vam reconstruir a Gràcia i a Barcelona el carnaval l'any 1980 i 81, era un carnaval que s'inspirava en aquell carnaval desacomplexat, republicà, anticlerical, menja capellans i tot el que vulguis, perquè ho havíem sentit així. Tot el que era l'antítesi del nacionalcatolicisme franquista i militarista. Per tant, hi ha un component polític de retorn, de retornar i de reivindicació. Jo ho he viscut així, d'aquesta manera ho he construït. Per mi, la reinvenció, perquè recuperar, no vam recuperar res, ens ho vam reinventar. Ens vam reinventar amb una falera d'imaginació, amb una fantasia d'allò que havíem sentit a la gent que ens estimàvem, a la gent que ens hem estimat, aquella gent que no coneixíem i vam conèixer, ens els vam aprendre a estimar, perquè eren víctimes com nosaltres, perquè havien rebut, tots hem rebut d'una forma o altra. Jo he rebut a l'escola, he rebut al carrer, he rebut a tot arreu. I era molt innocent, perquè no he sigut mai una persona violenta. Recordo a l'escola quan el José Franco, un company que era tot privet i tot simpaticón, era amic, em va fer la broma que m'havia caigut la goma en el pupitre, m'havia agenollat per agafar la goma i ell se'm va posar dret al damunt del coll i em feia mal. I vaig dir, ostres! Vaig fer així i li vaig donar un cop, li va anar al nas, li vaig rebentar el nas i va tenir una sangada. Vaig estar més espantat jo que ell. Em va saber molt de greu. És l'única vegada a la meva vida que he donat una bufetada d'aquestes, diguéssim, amb conseqüències. Una cosa és picar la mà d'una criatura, ara està prohibit. O, per exemple, renyar, però jo barallar-me, no. Em vaig barallar aquesta vegada, que no va ser una baralla, va ser involuntari. I recordo que sí que vaig donar quatre cops a un desfile de les Forces Armades, quan feia la mili, que jo duia una ràdio, un Angli 9, jo era jefe de transmissions allà, i ho penjava allò amb una antena enorme. Era quan el Suárez era presidente del gobierno d'Espanya. I resulta que va haver un feixista que va dir, perseguien dos o tres falangistes, perseguien a un noi allà al desfile a Madrid. El perseguien i li anaven donant patades. I amb aquestes que el que comandava, que era un comandant d'intendència, aquells que porten les estrelles de color blanc, va treure el sabre de bonito, que deien, que és aquells que no tallen, no? I va començar a fotre cops de sabre en els feixistes. Ah, coi! Jo que vaig veure que un comandant de l'exèrcit donava cops d'espàs a uns fatxes, hòstia, jo vaig, com vaig poder, vaig intentar donar patades i cops. Aquella vegada sí que vaig mirar de pagar, però no amb gaire èxit, perquè la ràdio pesava molt i l'antena se m'enduia cap endarrere i va ser realment còmic. O sigui, la meva forma de barallar-me és molt ridícula. Tornem a
Has parlat del 8, això era l'any 80, estem aquí, has parlat del 80, 80, sí, 80, sí, 80, sí. 80, pam, pam, pam. Era l'època, va, el començament de la Generalitat, diguéssim. Sí, sí, sí. Tu hi vas participar en el primer congrés? Vaig participar en el primer congrés de cultura, 80, sí, 82, sí. 82, sí, sí, sí. No sé exactament què hi vaig fer, però jo recordo que per aquelles èpoques, ja com ja havia estat estudiant de magisteri i havia fet algun treball de la cultura popular a l'escola, que el vaig presentar allà a Sitges, en el que era l'antic escorxador, les escoles, per allà a la vora, recordo, per l'ICE de l'Autònoma. I havia presentat un treball sobre la cultura popular a l'escola i sí, i vaig fer alguna conferència i tot, imagina't. A l'escola aplicàvem la cultura popular. Després he aconseguit entendre que va ser un error com ho vam fer. Perquè els nens i nenes anaven entenent que això d'anar vestits amb una bossa d'escombraries industrial negra per fer una rua de carnaval escolar era absolutament patètic. I van avorrir el carnaval. I llavors van adoptar el Halloween, perquè els agradava anar de vampirs i de bruixes i d'això. I que el carnaval no s'ha de fer a l'escola, les festes no han de ser d'escola. Han de ser de barri, han de ser de poble, han de ser de ciutat, han de ser de carrer. I s'ha de fer fora de l'institució. No s'ha d'institucionalitzar. Les festes no s'han d'estabilitzar, no s'han de domesticar, no s'han de reglar. L'escola ha fet mal. Jo, com a mestre, reconec que he fet mal intentant institucionalitzar la festa. La festa és festa, no és currículum escolar, no és matèria. Es pot estudiar, es pot parlar de la festa com es pot parlar de la poesia, però la poesia s'ha d'escriure i s'ha de recitar. Es pot memoritzar, si vols, és divertit, com un joc. Però no és bo fer avorrir la poesia, fer avorrir la literatura i fer avorrir la festa. Perquè no tots els mestres saben com fer-ho. A veure, jo vaig fer animalades a la Tramuntana del Carmel, a l'escola bolxevique, en aquella escola meravellosa on vaig conèixer la meva dona i on vam fer veritables experiments reeixits. Un drac de dos caps amb els meus alumnes. Era el drac del Carmel, no sé què se n'ha fet. Però vam fer un gegant. I aquell dia teníem una amenaça de bomba. Perquè teníem amenaces de bomba a l'escola Tramuntana del Carmel. I no, els alumnes deien, no, què va, esto es mentira, no. Que hem de sortir tots, correm, vinga, que ens han avisat i la policia diu que sortim tots. Esto es un cuento, yo no salgo de aquí. Aquí nosotros estamos haciendo el gigante. I estàvem fent el gegant i d'allà no baixaven. Així anaven, vull dir, eren nois que segur que tenen un bon record. Em consta perquè recentment, l'any 2017, una doctora en filosofia de l'art, alumna nostra, va fer un article molt bonic sobre la memòria d'aquella escola. I realment, ostres, te n'adones quan llegeixes coses així que el que has fet, que ho vam fer tots col·lectivament, els mestres, els pares, les mares, àvies, avis, alumnes, tots, nois i noies, va ser una proesa. Però te n'adones després, perquè quan ho fas no li dones importància. Ho fas perquè no fer-ho seria una obscenitat. Ho fas d'aquella manera, perquè és el que s'ha de fer. És com s'ha de fer. No t'ho diu ni Montessori, ni Freinet, ni ningú. A mi m'ho deia el meu pare, que tenia de mestre, el mestre Llongueres, el de les figures del pessebre, justament, i el mestre Parí. No va tenir la Rosa Sensat. Però clar, t'expliquen com s'ha de fer bé de mestre. Aprens a fer de mestre quan tens mals mestres, també, perquè saps exactament el que no has de fer mai. I jo ho vaig aprendre de seguida. Llavors, clar, vaig disfrutar, vaig gaudir molt fent de mestre. Vaig plorar molt fent de mestre.
el Carmel, molt. Sortia desfet, cansat, feliç també, però plorant per la vida dels nois i les noies. Perquè quan fas de mestre no jugues amb la vida de la gent com fan a vegades els metges, no? També. Sinó jugues amb el futur, amb tota una vida que els hi queda per viure i com serà o com deixarà de ser. I t'asseguro que influeix. És important el que fas. I jo realment considero que mai a la meva vida he fet una feina tan important com la de fer de mestre. Fer de mestre és com anar en bicicleta, no ho oblides mai. Queda per sempre. I et serveix per la vida. És el que penso. El carnaval de l'escola era divertit, els nanos s'ho van passar bé, i possiblement en algun barri amb forta immigració, i en el cas del Carmel, doncs era gent que també els hi va ser útil aprendre tradicions catalanes. Si no, no haguessin sentit a parlar del tio. No del caga, tio, sinó del tio. Va ser útil, sí, i el carnaval. I em consta que molta de la gent que van creixent i que van arribar adults, perquè molts també morien de sobredosi, sobretot els que tenien més pessetones per poder gastar. Els altres no, els altres han sobreviscut la mar de bé. La majoria fan treball social, filòsofs, funcionaris de tota mena, professors, mestres, educadors socials. Vull dir que l'alumnat que vam tenir en aquella escola realment ha prosperat i ha fet feina maca. Són gent que tenen un sentit de la justícia important i de la llibertat. Això n'estic molt content de l'etapa que vaig fer de mestre, de debò ho dic, eh? No, perquè no ho vaig fer jo sol, ho vam fer tot un equip de professionals, homes i dones, Grete Lamman, Nati Murguialdai, Paquita Vallès, Eugènia Fernández, Marina Abad, Marina González, gent extraordinària, moltes dones meravelloses i poderoses. Algunes eren professores d'escola i eren filòsofes. Amb Grete Lamman li han posat el nom a un carrer de Barcelona. Vull dir que no passa gaire dia que una mestra que no fa pas massa va morir li posessin el nom d'un carrer. Per alguna cosa serà. De l'escola no se'n parla. Ha desaparegut, ara es diu Ferran Tallada. Està allà a la mitja lluna, al Carmel. Però el record que en guarden els milers i milers d'alumnes que he tingut, que hem tingut, em dona constància d'un moment bonic, un moment de primavera de l'escola a la ciutat de Barcelona durant els anys 80. Ara ja no es pot dir el mateix, em temo. Jo em sembla que no podria fer de mestre, m'emprenyaria molt amb els mestres, m'emprenyaria molt amb els pares i les mares i amb tantes tonteries que es fan. No seria el meu moment, francament, de fer de mestre. Bé, estem situats cap allà al 81, 82, encara fas de mestre. La gralla, com vas fer? Jo tocava la mili, abans de fer la mili, ja tocava la gralla. Tocava un pot, que era com una mena d'hibridació de la dolçaina valenciana. Amb el Pep Camps, per gràcia, tocàvem a les festes i de més. I fèiem alguna coseta, sí. Tocàvem amb el grup d'animació Pam i Pipa, amb els Castellers de Barcelona. De qui vas aprendre a tocar això? Va ser autodidacta. Autodidacta. Jo vaig començar a tenir un instrument a casa, que era de fusta d'oliver, i vaig amb discos que tenia de Gapito Marazuela i de l'abuelo Silverio, tots castellans, perquè d'aquí no n'hi havia. I llavors doncs, sentia tocar la dolçaina i em sonava bé. El Joan Blasco, valencià, el dolçainer major de València, que em semblava meravellós, tenia aquests referents i no me'ls escoltava i anava tocant d'oïda. Jo, des dels 6 anys que toco instruments musicals, tinc 66, fa 60 anys que faig sonar instruments musicals. A hores d'ara he comptabilitzat que pel cap baix, comptabilitzats, he arribat a tocar 60 instruments diferents. 60 instruments diferents. No tots alhora, clar. A vegades era un problema, però m'hagués agradat ser un home orquestra. No, no, jo soc un home orquestra. Però alguns els he arribat a tocar bé.
alguns, la immensa majoria, fatal, malament. Però 8 o 10 peces amb cada un d'ells sí que les feia. Vull dir que Déu-n'hi-do, podia fer alguna festa de Nadal, podia fer coses. I he tocat, vull dir, jo recordo una cerca vila dels ministrers d'aquí, amb el Jordi Fàbregas, l'estimat, i amb l'Eduard Casals, el bicentenari de la Festa Major de Gràcia, deien, escolta, Pep, què tocaràs? Quin instrument portaràs? Dic, no ho sé. Faràs l'acordió de botons, la gralla, què portaràs? Dic, no ho sé, ja veurem. Em vaig presentar amb unes castanyoles. Coi, hi sonaven, tu? Vaig anar tota la desfilada tocant les castanyoles amb les percussions. I m'ho vaig passar molt bé. Recordo que el fill del Jordi Cuixart estava amb la seva mare allà al pas i li vaig tocar les castanyoles i tots anàvem passant i el nen estava content de veure'ns. I nosaltres emocionats, francament, perquè feia il·lusió donar-li alegria a aquella mare i a aquell nano quan el pare estava a la presó. Anàvem fent 60 instruments, Déu-n'hi-do. La guitarra, vaig aprendre a tocar la guitarra i vaig preferir aprendre a tocar la guitarra que aprendre a conduir. Va, és més útil. I a més, la primera guitarra la vaig comprar amb un gitano al Rastro de Madrid que corria. I em va costar 1.000 pessetes. 1.000 pessetes d'aquell temps. Igual era robada, encara la tinc, sona molt bé. És una guitarra bonica, una guitarra d'aquelles que diuen espanyola. Però, de fet, la guitarra és catalana, ho sabem que es va fer aquí. I els grans mestres de guitarra són catalans, tots els que van fixar el que era tocar la guitarra, no? Per tant, tant l'instrument com els que ho van fer els mètodes de guitarra, tots han estat catalans. No sé per què li diuen guitarra espanyola, per alguna cosa ho faran. Doncs ja veus, cautivos y desarmados. El cas és, als anys 80, 80 i pico, realment, amb els grallers de Gràcia, vam fer l'escola de gralles i timbals de Gràcia, sí, a la cooperativa dels teixidors a mà. El Manel Olivella de Sitges, el Cubillos, l'Esteban, tota una colla de gent de la colla dels castellers de Barcelona que assajaven a la cooperativa dels teixidors a mà del carrer Terol número 26. A final dels 70, ja? El 79. Sí. Jo recordo que el 81 encara hi érem tocant, per una raó, perquè el 23 de febrer estàvem fent assaig. Estàvem ensenyant a tocar la gralla i aquella tarda van avisar-nos que hi havia hagut un cop d'estat. Militar, por supuesto. Perquè, de fet, va ser un cop d'estat, no un intento de golpe de estado. Va ser un golpe de estado militar. Jo també estava assajant amb el 23F. Estaves assajant? Sí, a Sitges. Doncs estàvem fent el mateix. Estàvem fent el mateix, exactament. No sé, són vides paral·leles. Sí. Vides paral·leles. Doncs és bo perquè vam plegar de seguida i vam anar a casa a llançar papers. I el meu pare, ja hi tornem a ser, ja hi tornem a ser, una altra vegada, ja hi tornem a ser, ja hi tornem a ser. No repetia més que aquesta frase, ja hi tornem a ser. Vam mirar tots els racons, sobretot, a veure que teniu octaveta, si teniu algú, recolliu tot. Anàvem fent neteja. Nosaltres no ens en vam anar a França. No vam fugir de res, perquè tampoc és allò que dius, no? I jo, ostres, ara he sabut que les mines de Bellmunt del Priorat, la Guàrdia Civil va donar ordres de mantenir les mines obertes tota la nit. Per què serà? Quina una em portaven de cap els guàrdies civils de Falset? Quina una en duien de cap? Va ser així. Van donar ordre de que ocuparien les mines i les tinguessin obertes tota la nit. Les mines de Bellmunt tenen 7 pisos de profunditat i estan inundades d'aigua. Un cadàver, nunca más se supo. Ni 2. Ni 25. I tenien llistes, eh? Aquí també devien haver llistes, però segurament jo no sortia a la llista. Sóc una persona prou irrellevant i corrent com per no sortir a cap llista. I més en aquella època, en aquella edat, tot i que ja les havien fetes, però no cap cosa punible, per dir-ho d'alguna manera. El que passa que el que és punible i el que no ho és no se sap mai. Per tant, aquell dia teníem por, sí.
sentíem por. La por ens ha acompanyat, almenys a mi i a la gent com jo, molta de la meva gent, la por ens ha acompanyat sempre. Ara, l'hem sabut de vèncer. Constantment havíem de vèncer la por que teníem, perquè al final penses, què és una persona valenta? Aquella que venç la por, perquè el que no té por no és valent, és temerari. Sí, sí. Per tant, la por ha estat companya sempre amb molta de la gent de la meva família, dels meus amics i de la gent com jo. Sabem el que és la por. De vegades penso que la gent més jove d'avui en dia no sé si coneix la por. No sé si coneix la por la gent més jove d'avui en dia. I és un tema que em preocupa pels meus fills, per exemple. Jo els he intentat explicar, no? He intentat que tinguin diversos grups de relació per tenir diverses percepcions, ells i els altres sobre ells. La imatge que poguessin projectar, l'etiqueta que li puguin penjar a una persona, crec que és important que pugui triar nous grups de relació per poder tenir salvavides, sortides. Quan una cosa no funciona per alguna qüestió, tens un altre lloc, un refugi, un grup refugi. És important. Jo he tingut sort de conèixer gent meravellosa a la meva vida i de gent que venerable, m'entens? Gent d'admirar, gent de la qual he après molt o ho he intentat, perquè a mi m'agrada aprendre. M'agrada aprendre constantment. La meva mare sempre deia... diu que la velleta mai no es volia morir perquè sempre en sentia de noves. Era una frase feta, molt sàvia per mi, que l'he intentat aplicar. Jo vull aprendre. No tinc ganes de morir-me en vida. Per tant, gent meravellosa, i penses, i com has d'aguantar gent tan imbècil? Gent tan horrible? Gent tan malvada? Per què has de resistir gent? El consell me'l va donar Mohammed al-Buhali. Anàvem de viatge al Marroc per fer un treball de camp etnogràfic i una relació de cooperació amb una escola d'Oulet Amta al sud de la Haus de Marrakeix, crear un museu perquè les nenes de l'escola no abandonessin l'escola i tinguessin un interès que les famílies poguessin entendre. No? I va funcionar bé. I llavors, doncs, recordo que els hi vam regalar una bandúrria vella perquè fos un objecte exòtic per ells dels d'Oulet Amta. En Mohammed al-Buhali em va dir, mira, a la vida has d'aguantar persones que són impresentables. Sobretot a la feina, els jefes que he tingut han estat sovint horribles, i també als veïns o a la família, fins i tot. Pots tenir algú que digui, oh, aguanta'l. Pren-te'l com si prenguessis una medicina amarga, però és necessària. Per tant, no podràs fugir d'aquesta gent. Sempre te'ls trobaràs en un lloc o altre. I llavors dedica el teu millor temps a la bona gent que t'estimes i que creus que s'ho mereix. I no tinguis pressa. Llavors compensaràs tot el mal que t'ho has passat aguantant gent horrible. I, noi, penso que és una filosofia àrab, perquè ell ve del Marroc, però de família, diguéssim, no amaziga, diguéssim, i és una sàvia filosofia. És el que s'ha de fer, penso. Has de resistir. Seguim. Anem avançant cronològicament. El 85... El moment que deixes de fer de mestre i et fiques a... Plego de mestre perquè un amic greller, Eduard Miralles, dels grellers de l'Anxova, Anxova era la jove de l'escola de grelles de Gràcia, la jove de Gràcia, la jove era l'Anxova, la jove. L'Eduard Miralles em crida i em diu, escolta, que estan buscant algú per dirigir l'artesà al centre cívic, l'Ateneu de Gràcia. I jo els he dit que podrien dir-t'ho a tu. Dic, hombre, va venir aquí a casa i vam estar parlant aquí d'això. La Núria Gispert era, no de Gispert, Núria Gispert era la regidora, una d'aquelles cristians pel socialisme que hi havia, la que portava el tema de centres cívics. Em van entrevistar
Sí. Vaig anar a petar a l'artesà de Gràcia. De fet, després vaig saber... Quin era això? Això era l'any 85, 1985. 85. Jo era... era pare, vaig ser pare l'any 85, de la meva filla Roser, que ara serà aviat mare. Doncs és curiós perquè vaig saber que la regidora d'educació de la qual jo penjava, els funcionaris i els mestres són com els esclaus grecs, que podem educar l'emperador però no deixem de ser esclaus. A mi, el dia 11 de setembre de 1985, la regidora Eulàlia Vintró, d'Ensenyament, i el regidor Xavier Valls, de Gràcia, a Sant Boi, davant de la tomba de Rafael de Casanovas, és sabut, per testimonis, de vista, que van parlar de mi. I d'alguna manera se'n van fer a palletes. Van dir, me'l deixes? Perquè diuen que la Núria Gispert volen el Pep Fornés per venir a l'artesà, al Centre Cívic de Gràcia. I va dir, bueno, allà, ella perdia un funcionari, un mestre, i l'altre guanyava un tècnic mig d'educació fent de director de l'artesà. I així va ser, jo no sense saber-ho. Se'n van rifar. Aquesta és la veritat històrica. Jo podria explicar-te aquí, oh, jo, escolta, no. Senzillament van dir, què, me'l deixes? Sí, no, tu, ni hòsties de composicions ni gaites. Se'n van rifar. I com estava l'artesà en aquell moment? Acabat d'inaugurar, de fet, jo vaig anar a la festa d'inauguració, la Tina Sánchez, que posteriorment, immediatament, la pujaven de categoria, la fotien de jefa, i era la meva jefa, havien fet les obres de l'artesà, l'havien remodelat, perquè era l'antic casino obrer, Societat Obrera l'Artesà, que ho va incautar la Falange i s'ho va quedar un gerifalte de Falange, que al final s'ho va vendre a l'Ajuntament. Entesos? Cautivos i desarmados. Llavors, doncs, vaig entrar a l'artesà l'any 1985 i la primera indicació que em va donar el Xavier Valls, el regidor, que evidentment quan se li ha preguntat sempre m'ho ha oblidat, això, la indicació que em va dir, diu, ara no m'ho converteixis això en un cau de grallers. I jo, com, no pateixis, home, no, i ara. Això no li diguis a un cautivo y desarmado. Però bueno, ell també se suposa que ho era, però era socialista, del PSC. I llavors, doncs bé, senzillament... Com va ser que ho veu convertir en... Doncs havien acabat els saraus de primavera a l'hospital d'allà de Sant Pau, de l'hospital de Santa Creu, al carrer Hospital, i havien acabat... Això ho havia untat el Jordi Fàbregas? El Jordi Fàbregas, la Lola Capdevila, l'Esteve León i altres. I jo no hi era. Jo havia anat a algun sarau, però poqueta cosa. Tampoc no hi tenia vinculació, no, en absolut. Jo tocava la gralla, saps? I ens coneixíem. Havíem fet cosetes i, bueno, fèiem... I disfrutàvem. I llavors, doncs, quan vaig deixar de fer de mestre i vaig anar a petar l'artesà, i un dia l'Eduard Casals, que havíem sigut companys de gralla, tocàvem amb el grup de Cercavila, Pam i Pipa i l'Esteve León i tots aquesta colla, jo els vaig anar a trobar, els vaig dir, escolteu, veniu-me a veure perquè m'agradaria fer un festival, un cicle de cafè-concerts. Estaven de moda en aquella època, als anys 80, el cafè-concert. Ens semblava com abans havia estat de moda el cinefòrum. Doncs el cafè-concert també sonava una cosa progre, saps? Allò que en diem ara pi-hipi, no? Una cosa així desmelenada, amb trenca, amb caputxa, no? Vull dir, estàvem d'aquesta manera, que no ens canviàvem l'abric, que sempre duíem el mateix abric durant anys. Ara tot això ha canviat molt, hi ha més mercadillos. Però era bo perquè els vaig anar a trobar i va costar convèncer-los de que vinguessin a fer-me una proposta de cicle de cafè-concert de música tradicional. O sigui, la idea va ser meva. Els vaig perseguir.
No es deixaven. Però estaven una mica decebuts perquè el que havia passat als saraus de primavera es veu que ja s'havia acabat. Ja no tenia més. I n'havien fet uns quants i la cosa era molt bonica. I era un èxit. Però les ràdios, noi, els programadors, noi, no responien. La tele no en parlava, no parlava ni Déu d'això. L'únic, el Jordi Roura, que treballava a Ràdio 4, i alguna cosa podia dir, però era per voluntarisme, no? Llavors, doncs, al final, el Jordi Fàbrega se'n va presentar, no sé si amb l'Eduard Casals, a l'artesà. Em va venir, vam seure, al despatx aquell que teníem allà, i em va anar fent una proposta. Mira, he pensat això. Dic, ah, molt bé, de conya, molt bé. Sí, sí. I faríem això, i faríem uns concerts, si et sembla, d'allò. Dic, molt bé. Sí, sí. A la quarta o cinquena vegada que li vaig dir que sí, es va posar a riure. Hòstia! Va agafar aire. Dic, què passa? Diu, és que no estic acostumat a que em diguin que sí. Tantes vegades. Dic, coi, Jordi, però si això és el que hem dit, no? Que faríem, hem de fer-ho, no? Un pressupost de merda. No sé si eren 100.000 pessetes. Era una merda de pressupost. I em sembla que tu em vas dir aquell dia potser els hi dones massa. Cuidado. Potser demanarem massa aquí. O demanarem massa. 100.000 pessetes. 100.000 pessetes. En l'època. Són molts calés. De la direcció general aquella que hi havia el senyor Manent. No, oh, però els quartos que van venir de la Generalitat no els van veure ni mai, eh? Se'ls va quedar el districte, el Xavier Valls, eh? No em converteixi això en un cau de grellers, però quan venen quartos se'ls me'ls quedo. I un any ens va fotre tot el pressupost per arreglar la piscina de la Creueta del Coll. En una època... Perquè se'ls hi va escardar. Les subvencions estaven tan repartides... Horrorós. Ajuda a tothom, que 100.000 era... Una barbaritat. A veure si tan gran no et diran que Botifarra. Van venir del pressupost propi del centre cívic, que era una merda. Però el voluntariat, la voluntat dels músics, que estaven ben fotuts, tot Déu, cobrava un catxer que van estipular entre el Jordi Fàbregas i quatre, van cridar al cap de misto, el Marimon, que estava amb lo de les danses a la plaça del Rei, que els hi havia anat a tocar l'acordió a la mitja part al sopar en els saraus de primavera, i era un xavalet jove també. Clar, tots érem canalla. Jo tenia 28 anys. Vull dir, érem crios. Jo veig els vídeos i les fotos d'aquella època i dic, mare de Déu, amb aquella escarola al cap que duia. Vull dir, no hi ha aquelles ulleres que... Mira com les portes dels d'aquí. És allò que dius... anàvem a la moda progre, diguéssim, no? I és curiós perquè de seguida tothom tenia ganes. No era un festival, una cosa només professional, era realment un acte de rebel·lia i un acte de reivindicació. Tot el que fèiem era reivindicatiu, estàvem obrint camí. Però no l'obria jo, eh? Repeteixo, jo no he fet mai res sol, eh? Jo he estat a tot arreu. Jo no vull ser res, jo només vull ser-hi, ho deia. És així, jo no vull ser res, jo només vull ser-hi. I fent el paper que em tocava fer, i així que podia, ostres, tu que estava de director, doncs coi, fem-ho ara, no esperem, perquè no sabrem quan tornarem a tenir l'oportunitat de fer-ho. Fem-ho! I cridava la gent còmplice, amb complicitats, i conspiràvem. La paraula és aquesta, no paràvem de... No només programàvem, conspiràvem. I vam conspirar d'una forma de comú acord, amb tot transparent i clar, i tothom sabia el que feia. I allà el Xavier Urriols, la Paquita, tot Déu, obrint la cercavila des del primer dia fins a sempre, no? El Marimon, el Jaume Arnell, la Rosa Saragossa, la Dolors Lafitte, La Maria l'ha fet, eh? La Maria, perquè deia, no, Dolors no, jo poso un apòstrof. Dolors, amb apòstrof, Dolors, eh? No m'agrada el nom aquest dels Dolors. Ostres, i l'Alfons Encines, tota la colla de gent, jo el recordo tot, i el Carles,
aquell que inflava el sac de Mèxic, el Panchito, que va venir de Mèxic i va començar allà, en Rubiretes, en Paret Blanc. Tota aquesta gent havíem estat, jo havia tocat amb el Comare de Toloriu, que l'havien portat a la cooperativa Els Teixidors a Mà, amb el Jordi Roura, que no va quedar-se a dormir ni a sopar perquè tenia que munyir les vaques l'endemà al matí. Vull dir, jo he conegut en Paret Blanc. Jo he estat a Beget amb en Paret Blanc, fent la festa major de Beget. Érem a l'Hostal 4. Jo duia el sac de gemecs, la gralla, l'altre duia amb l'acordeó, vinga, anàvem fent. Jo he conegut l'Estevet Sastre. Jo he tocat amb l'Estevet Sastre. Ostres, tu, tots són morts. Amb en Paret del Pla, amb en Jaume Vidal, el Carboner del Vendrell, amb en Sonet, en Josep Sonet, en Peces, que encara m'ha de fer el timbal. I ara ja és mort i no me'l pot fer. M'entens? Jo, amb tot, amb els Macaris del Vendrell, amb els Guillermos, jo he tocat la gralla amb aquesta gent. Tinc 66 anys, però sembla que hagi viscut 4 vides. Perquè tota aquesta gent han estat companys i amics meus. I me'ls he estimat. Vull dir, és aquesta la cosa, no? Com puc trair, com podia jo trair aquestes complicitats de tanta gent? Tanta gent estimada, tanta gent que m'enlluernava des de que era ben jove. Per tant, jo no podia trair-ho, això. Jo havia de mantenir-me ferm a un compromís. No podia desviar-me d'això. Això era la meva llum i guia. Res més. Jo ja podia tenir jefes cabrons, jefes mediocres, que la majoria sempre ho són. Però jo havia de fer la meva, perquè no era la meva, era la nostra. I la relació que vau tenir amb nosaltres, com la d'aleshores? Amb qui? Amb els nostres, de la Generalitat. Amb els nostres, vull dir, amb l'organisme de la Generalitat que es cuidava de la cultura popular, tingués el nom que digués. Des del primer moment i el primer dia he tingut amics, amics, amics de l'ànima. Gent estimada, gent que considero que són dels nostres. Jo mai, mai, mai m'enfrontaré al meu govern. Per més que m'agradi més o menys. No, no, aquest és d'infantil. Com valores, com ho vam entomar tot això? Això va, la creació del Tradicionarius. No. Ho vam haver d'entomar. El Departament de Cultura de la Generalitat. Quan jo venia amb la subvenció. Perfecte, perfecte. Home, la complicitat immediata. O sigui, igual com et dic que Ràdio 4 és perquè hi havia el Jordi Roura. I ningú més. Ningú més d'altres ràdios o d'altres televisions. Sí, ara tots apareixen i sembla que hagin d'estar de tota la vida. No. No, no és idea. No. A la Generalitat hi eres tu. I era tothom que t'acompanyava. Perdona, vull dir, claríssim. I llavors la complicitat era absoluta i una confiança absoluta. Diu, ui, això, ui, que costarà. Però era confiança de col·legues, de companys. De gent que no t'està dient un no. T'està dient un mirem-ho. De dir, ojo, com ho podem fer perquè això entri? M'entens? És aquesta l'actitud. L'Antoni Anguela, veí del carrer Montmany, home, si érem veïns del carrer, l'Antoni Anguela, per favor, estimat. No, no, home, ja et dic, no puc dir res més. Vull dir, tota aquesta gent, tot això forma part del nosaltres. No són els altres, és el nosaltres. Per tant, és claríssim. Igual com et diria que l'Ajuntament de Barcelona no va ser el nosaltres, no, perquè es quedaven els quartos que els nosaltres ens donàveu. És així. Home, parlem clar. Fins a l'últim moment de la meva carrera professional, diguéssim. De la meva vida laboral. Que la meva carrera professional no s'acaba. S'acabarà quan em mori. Però vull dir... la meva relació laboral amb l'Ajuntament de Barcelona sempre ha estat una estiriarronsa. M'he jubilat de tècnic mig d'educació. Sí, director de dos museus en un i el que vulguis. El que faci falta amb tres carreres universitàries, però l'Ajuntament de Barcelona sempre ha sigut un tècnic mig. Amb sou de tècnic mig, consideració de tècnic mig d'educació. Tal com vaig entrar, me'n vaig anar.
Aquesta és la meva vida laboral. Parla una mica del Jordi Fàbregas, home. Jordi Fàbregas... La meva espina en aquest programa, això, que no Jordi... vas poder entrevistar. Coi, doncs ja veus. En Jordi Fàbregas li vaig deixar la meva gralla de claus, la rèplica dels Guillermos de Sitges. Li vaig ensenyar com netejar el linxa i com polir-la perquè sonés més dolça o més que no se li cremés el llavi. En Jordi Fàbregas li vaig passar el meu acordió de botons perquè l'aprengués a tocar. El va acabar aprenent a tocar la Lola, la seva dona. Amb en Jordi Fàbregas vam tocar matinades a la Festa Major de Gràcia. Vam tocar les últimes matinades que va tocar ell al campanar dels Felipons de Gràcia, a l'església de Sant Felip Neri, durant la pandèmia del confinament, que només els capellans ens van refugiar a la festa, perquè l'Ajuntament ens ho prohibia. No ens va deixar ni el campanar de Gràcia. I, en canvi, els capellans ens van deixar els campanars per tocar les matinades des del cel. I potser encara les està tocant el Jordi. El Jordi Fàbregas és una persona que va ser molt estimada. Vam compartir, et dic, des de que vam començar el Tradicionarius. Vam fer el primer disc, i el va fer la impremta municipal, la tapa del disc. El vaig dissenyar jo piratejant una cosa de Toulouse del Vivertran, d'allà del Conservatori Occità. Vaig piratejar les dues primeres portades del cartell del Tradicionarius i mira, i ens ho va deixar fer, diguéssim. I ostres, com va costar fer aquell disc a la impremta municipal? No havíem fet mai en sa punyetera vida un disco, les tapes d'un disc, em diràs. Però sí, el Freijo les va fer. Molt bé, molt bé. I va estar bé. En Fàbregas sempre va ser una persona entranyable, dolça, molt cagadubtes, molt insegur, molt, tot ho dubtava. Escolta, ens veiem, per què no vens? Pots venir un moment? Dic, home, sí, plegaré i vindré a veure si puc venir i vinc una estona. Ens hem de veure, hem de ser una estona, ni que sigui fent un cafè, hem de mirar-ho. I llavors ho miràvem tot. Repassàvem fil parlant de tot. Jo era més llançat. De dir, no, això ho farem així, ho farem allà. Ell, no vols dir, no, però mirem-ho, seiem una estona i mirem-ho bé. Ho volia repassar, tornar a mirar. Era molt detallista en el sentit de que, coi, tenia molt ofici també, m'explico? I estava molt acostumat als fracassos perquè no hi havia ajudes, perquè no se'l creien. Ostres, la música tradicional catalana ha estat la germana pobra, com tota la cultura popular i tradicional catalana ha estat la germana pobra, la menys tinguda. Home, mira, ahir em vaig enterar que els gegants de la ciutat que estaven al Museu Etnològic de Barcelona i de Cultures del Món, el Carlos Vicente, que és el que era el meu jefe, un d'aquells tants jefes d'aquesta mena que he tingut, ara és el que s'ha fet director del museu, perquè es veu que el van treure de jefe i va demanar de posar-se allà. Doncs ara fa fora els gegants de la ciutat de Barcelona, del museu. Estava amb la mar de ben pentinada, la geganta, que guapa estava. Doncs la treu. Per què? Perquè és la germana pobra. Perquè suposo que faran coses molt més multiculti. Multiculti. Molt més... aquestes xenòfiles. O sigui, és com culpabilitzar les víctimes d'una cosa que no hem fet. Hi ha un anunci a la tele, que a mi em fa molta ràbia, que és... La pluja no la controles, la xeta sí. Jo no tinc piscina a casa meva. Jo rego les plantes de la terrassa o del balcó, però no malbarato l'aigua. Per la compte que me trae, tanco la xeta. M'han ensenyat a apagar les llums a casa. A casa eren 8 i teníem aigua de dipòsit. Per tant, a mi que no em vinguin amb rotllos de que sóc culpable de la sequera. El culpable de la sequera és el rec intensiu. El culpable de la sequera és que han contaminat les aigües de la capa freàtica subterrànies amb el mal ús dels pesticides i els adobs químics. El culpable de la sequera és la indústria contaminant que necessita aigua i l'embruta. El culpable de la sequera no és la gent. No som la gent. L'aigua de boca
no gasta l'aigua, en gasta poca. Vull dir que ja n'hi ha prou de fer-nos culpables dels pobres africans que mira que malament ho passen. Saps què passa amb això? Que culpabilitzant a les víctimes eximeixen els culpables. I d'aquesta manera, repartint la merda per tothom, els culpables segueixen manant, governant i tenint calés i no tornant el que han robat. Les feines que he fet han sigut diverses, totes relacionades amb la cultura comunitària, totes. I amb el patrimoni cultural immaterial, que abans es deia patrimoni etnològic. Jo vaig començar a col·leccionar objectes etnogràfics allà on anava, sobretot instruments musicals. En tinc molts, perquè clar, els toco. Alguns que no toco també els guardo, com el violí, com el fiscorn Montserrat. No, coses d'aquestes que dius, ostres, són objectes. Que no són coses, que són objectes significants, perquè guarden, atresoren tot un significat importantíssim per la cultura catalana i la cultura dels humans, que és una mateixa cultura. A mi m'empipa molt, ja et dic, aquesta actitud de culpabilitzar les víctimes i aquesta xenofília estranya de creure que els colons hem estat nosaltres, quan no, jo no he anat a viure enlloc més que a casa meva. Jo no sóc de família de negrers. Que paguin els de negrers, que tornin el que han robat. Jo no he robat res. Per tant, a mi m'agraden tots els pobles del món i tota la cultura humana. M'agrada entendre la cultura dels humans. Per això vaig estudiar antropologia, vaig voler conèixer. Va ser un interès especial, va ser, a més, afegida. Després de la segona titulació vaig fer aquesta tercera formació acadèmica universitària per entendre el món i la seva gent d'una altra manera. M'agrada molt viatjar i, per tant, m'agrada conèixer allò que viatjo. Llocs que no són turístics, o que diries, aquí no hi ha res, com em va dir una de la Belanet, un poble de la vora de Toulouse, que la informació, l'oficina d'informació, oficina turística, van preguntar què hi havia per veure en aquest poble. Diu, rien à voir, aquí no hi ha res. La Mare del Tano, hi havia el Museu de la Pinta de Banya, hi havia una cansaladeria extraordinària, una carnisseria que havia guanyat tots els primers premis de la comarca i que tenien uns patés, bueno, fantàstics. Dic, això és un patrimoni meravellós, aquesta noia. Noi, qui l'ha llogada, aquesta xiqueta? Jo disfruto passejant per la mina o per qualsevol barri que diuen que no hi ha res per veure, perquè la gent és el millor patrimoni. Per tant, m'agrada el patrimoni, l'intangible. Vaig conèixer l'Ives de la Globulai, de Globai i Menorval, a Pasto, a Nariño, en una de les sortides que vaig fer portant la cultura catalana pel món. I resulta que aquest havia redactat la Convenció del Patrimoni Immaterial, de la Salvaguarda del Patrimoni Immaterial, i em va explicar que ell li volia dir intangible, no immaterial, però els anglosaxons, tan aferrats al tema de tocar, doncs això era el que els importava. Per mi és importantíssim aquest component immaterial intangible, que és el que conforma la cultura humana. Tot lo popular, com deia l'estimada professora, ostres, que se'ns ha mort ara fa poc, la Dolores Juliano, la Maria Dolores Juliano. La cultura o és popular o no és cultura? Ella que era d'origen argentí, ella que era profundament antiracista i tenia molt clar que la cultura popular era valuosíssima, era la cultura. L'altre pot ser art, pot ser negoci, pot ser mercat. El classisme en cultura és una cosa abominable. Jo l'he combatuda sempre. Per això estic a favor de la cultura comunitària, de la cultura popular, de la cultura de la gent, de la cultura. I llavors tot el que he treballat ha estat en base a això. Llavors, vaig deixar de fer de mestre, vaig anar a l'artesà, vam començar el Tradicionarius, vam fer una feinada col·lectivament, i parlo sempre en primera persona del plural, vam fer tots plegats una feinada immensa
que en perspectiva ara la veus realment important. I, ostres, vaig deixar l'artesà per portar la Secretaria Tècnica de Serveis Personals del Districte de Gràcia. Allà no paràvem de fer fórmules algebraiques, estadístiques, coneixent la població, entenent d'on plora la criatura, l'índex de capacitat econòmica familiar, l'índex de sobreenvelliment, l'índex de sobretitulació, veure que els rics cada dia eren més rics, els pobres cada dia eren més pobres. I estem parlant dels anys 80 i 90, imagina't ara. Ara està tan disparat que ja no saps on paren els rics i on paren els pobres. Terrible. Però és important conèixer en quin món vius. Per això em vaig fer antropòleg. A partir d'aquí, treballant en festes a l'Ajuntament de Barcelona, a l'Institut de Cultura, muntant la Cavalcada de Reis, la Festa Europea de la Música, muntant el Carnaval de Barcelona, muntant mil festes, havíem muntat a Gràcia la Revetlla Mallorquina Sa Pobla Gràcia. Jo vaig entrar a treballar al Districte de Gràcia, que hi havia la Festa Major, Sant Medí i poca cosa més. I me'n vaig anar, que hi havia la Festa Mallorquina, hi havia la Revetlla de Sant Joan, hi havia el Carnaval, hi havia, bueno, hi havia de tot. Vull dir, vam fer feina des de l'Associació de Veïns, des de la Comissió Cívica del Carnaval i des de tot arreu on vam poder, des de l'artesà. Tot van ser instruments, institucions. Els contenidors culturals, els contenidors avui en dia es cremen a la plaça d'Urquinaona. A les institucions són més permanents, com a mínim duren més, o intenten durar. I llavors, doncs, crear instruments per poder organitzar les resistències quan venen maldades és important. I si de tot plegat es fa com una mena de constel·lació que va organitzada de complicitats teixides, compromisos ferms, no compromisos tous, compromisos d'aquests de durar, les coses funcionen. Llavors pots tirar la pedra i amagar la mà. Tu mires enrere i dius, ostres, això ja hi era, ja també hi era. Jo vull ser-hi, no vull ser, vull ser-hi. Llavors és important que tot això queda, queda. I això em fa feliç, això em dona alegria de veure que hi ha qui ho continua. Ho continua diferent, com ha de ser. Només faltaria que ho fessin tot el que tu feies, seria horrorós. Home, hi ha algú que fa tonteries, sobretot en els museus, perquè realment costa molt canviar la dinàmica conservadora, recalcitrantment conservadora i retrògrada de la mentalitat de la gent que treballa en museus o del concepte que des de les institucions de govern hi ha del patrimoni, que és una cosa carca, retrògrada, no, del segle XIX. Llavors, jo quan vaig entrar a dirigir el Museu Etnològic i a fer feina en el tema del patrimoni tangible i intangible, material i immaterial, vaig intentar desplegar la museologia social, cultura comunitària, cultura popular. Home, hi ha un museu d'etnologia, museu etnogràfic, que ha de fer, si no, ja seria una aberració. Doncs sí, noi, ho és. Perquè a li agrada considerar-lo art. De fet, l'origen era el Museu d'Arts, Indústries i Tradicions Populars del poble espanyol de Montjuïc. Arts i indústries populars. Sí, però una cosa són les artesanies, arts i indústries, i l'altra cosa és considerar que un vieri africà, una escultura d'avantpassat africà, és un objecte d'art. Això és un insult per la cultura tradicional del poble fang de l'Àfrica. Perquè un objecte de culte, un reliquiari d'avantpassat, a on se li ret homenatge i se'l venera, el converteix en un objecte de contemplació. No hi ha cosa més etnocentrista, més profundament xenòfoba i racista, que aquest bonisme estúpid, xenòfil, de considerar que els africans són tan diferents de nosaltres amb tot, però amb això també contemplem l'art. És una forma d'insult, és una forma
patètica. Doncs és el que s'està fent moltes vegades en els museus d'etnologia. Jo vaig intentar donar-li la volta a això. A Europa s'està fent, s'està plantejant fins i tot el retorn d'objectes. En el nostre cas no seria el cas, perquè aquests objectes van ser tots comprats legalment quan estaven ja en desús. Les religions tradicionals van ser substituïdes per els cultes dels colons colonitzadors dels imperis. La religió catòlica, la religió musulmana i la religió cristiana protestant de tota mena i tipus. Per tant, totes són religions invasores. La història sagrada dels pobles vençuts queda desplaçada a comptes de la vora del foc i és substituïda per religions d'estat dels països dominadors. Això s'ha d'entendre a l'hora d'organitzar les línies d'un museu d'etnologia i d'un museu d'art i d'un museu d'indústria. Sempre no hi ha una línia de museu que sigui innocua. És profundament política, religiosa i dominant. Per tant, jo considero que això ha de canviar. Vaig tenir l'aplaudiment del Goethe-Institut de Berlín, Lisboa, París, Brussel·les, Amèrica Llatina. Jo des del 2006 viatjo a Amèrica Llatina cada any a fer conferències, a participar en institucions municipals que em demanen que expliqui. Allà em fan més cas que aquí. Vaig començar fent-ho com a camuflant-ho i demanant a l'Ajuntament que m'hi deixessin anar sense fotre'm dies de vacances. A veure si em deixaven anar 8 o 10 dies. I així doncs, que no em gastar els dies de les meves vacances. No els hi costava un duro, perquè tot m'ho pagaven allà. Jo no cobrava, tampoc. No he cobrat mai. M'han pagat els desplaçaments, m'han pagat el lloc per estar-hi, però no he demanat mai cobrar res. Jo penso que explicar la meva manera de fer al món és un honor. Que explicar la meva cultura del meu país, que és Catalunya, és un honor poder-ho fer. I ho he fet sempre. L'any 1988 ho vaig anar a fer al Verville i a Val d'Isère, que vam portar una festa catalana allà al damunt de la neu, quan van proclamar el Verville ciutat olímpica d'hivern. I des de llavors no ho hem parat de fer. El 2008 vam anar a Damasc. El 2006 a Alep, capital de la cultura islàmica. Cultura islàmica. És mig món. I vam ser l'únic museu convidat a participar de la capital de la cultura islàmica, el Museu Etnològic de Barcelona, que jo dirigia. Mare de Déu! El 2006 no el dirigia jo, el dirigia la Carme Fauria, jo estava de subdirector. El 2008 vam anar a Damasc. Aquesta vegada jo ja era el director en funcions, director provisional, que em vaig jubilar sent director provisional. Director provisional? No sóc del partit, no sóc de cap corda de les que han manat. Per tant, jo no... Pobret de mi, sóc una persona corrent, jo sóc provisional. Jo sóc un professional provisional de tot això. I llavors, doncs, a Damasc vam triomfar, va ser molt bonic, capital de la cultura àrab. Damasc 2008. Vam ser l'únic museu també, l'únic museu convidat del món a la capital de la cultura àrab. Va ser meravellós, va ser molt bonic. Em van entrevistar les televisions internacionals nacionals de Síria. L'Ajuntament de Barcelona, en relacions internacionals, en va tenir coneixement i va dir, què passa aquí, volem parlar amb tu? Van citar els meus jefes i les meves jefes. Els hi van fotre una bronca i jo allà, aguantant el tipus, que clar que va tenir conseqüències, me la van fotre, i tant, els meus jefes. Aquells els van renyar amb ells. Com és que no ens havíeu informat d'una cosa tan important? Jo ho feia per compromís, però no amb els que em manaven, sinó amb qui em pagava, que era la gent. El meu compromís és amb la ciutadania i amb la gent amb la qual crec que
M'he de deure. I si he d'anar a exportar cultura catalana i explicar-ho al món, hi vaig, tantes vegades com vulgui. Ho feia amb l'excusa de que, ho podíem fer com a museu, ho podíem fer el servei que representava. Jo ho havia fet des de l'artesà i des del districte de Gràcia i ho continuava fent des del Museu Etnològic. Però a qui cridaven eren a mi, eh? No cridaven a l'Ajuntament de Barcelona, els importava una merda, això. El Goethe Institut, quan el jefe que ara dirigeix el museu els hi va dir, home, amb això de la memòria i la recuperació de la memòria i la museologia social, tenim un centre de memòria que és el Born Centre Cultural, hauríeu de fer-ho amb ells. I el Goethe Institut els hi va contestar, no ens interessa per res això, ens interessa la feina i el mètode que estan aplicant el PEP en el Museu Etnològic. El Born ni ens interessa ni en sabem res. Ens importa això, perquè nosaltres també ho estem fent a Alemanya, s'està fent a França, s'està fent a Brussel·les. Ara he sabut per La Vanguardia una notícia que el Jordi Martí, el regidor, sembla que està abonant la línia aquesta que jo propugnava fa quan em van escanyar durant tant de temps per no deixar-m'ho fer. Jo penso que em diuen que això és justícia poètica. La justícia poètica ni és justícia ni és poesia. A més, arriba tard i malament. Jo ja estic jubilat, feliçment jubilat. Ara tinc les mans lliures de burocràcia i de tonteries i puc fer molta més feina. Evidentment, hem tingut el parèntesi del confinament i de la pandèmia, que Amèrica Llatina i Europa i el món ha afectat a vegades fins i tot més que aquí, perquè han estat més restrictius. Mira Xina com estan encara. I Xile fa 4 dies. Xile teníem una aventura que fer fa 3 anys i encara no l'hem pogut fer per culpa de la pandèmia i que el qui ho inspirava, que era l'estimat Màrius Igual, se'ns va morir. Però encara la cosa està que igual el gener ens crida ni cap a Xile. Però a Colòmbia he anat cada any. Estava jo passejant amb la meva dona pel carrer, em sona el telèfon i era el Carlos Hernández de la Universitat Pontificia de Bogotà, professor d'arquitectura, que fa 25 anys que tira endavant el projecte internacional d'estatge de 60 alumnes universitaris colombians de Bogotà, és l'elit d'aquell país. Jo els hi faig de professor fa 16 anys, jo dic, no, 18. Venen aquí a Barcelona i els hi dono classes. I ara faig de director del seminari internacional. Estudien arquitectura i també cultura popular. On s'hi fa i per què? La Revetlla de Sant Joan, la Festa Major de Gràcia, el Corpus, parlem de tot. Uf, faig venir una miqueta l'excusa aquesta. És arquitectura efímera, un guarniment de carrer. Els fascina. I conèixer, per exemple, el refugi antiaeri de la plaça del Diamant els va encantar aquest any. Van quedar fascinats. Què fa un antropòleg explicant i cultura en els alumnes d'arquitectura de l'elita colombiana? Doncs, bueno, fa feina. Jo ho deia, la meva frase era treballar em fa nosa per fer feina. I em vaig jubilar. Ara faig feina i deixo de fer collonades. És importantíssim. Jo tenia planificat durant 9 anys abans que em jubilaria quan el mateix dia que legalment pogués jubilar-me. I això va ser el dia 3 de gener de l'any 2020, quan vaig complir 63 anys. Ni un minut més. Un treballador, quan està sota pressió i està maltractat, com he estat jo tota la meva vida laboral a l'Ajuntament de Barcelona, si ho expliques, que jo ho he explicat sempre i no me n'he amagat, mira, em fan mal, m'estan maltractant. No m'agrada, fa mal. És molt digne. Ara, si aguantes més del que et cal aguantar, quan no necessites aguantar-ho, quan no et cal, doncs és fer el gos. I per honor de la classe treballadora, un treballador ha de dir prou, s'ha acabat. Vaig trencar la meva relació laboral amb l'Ajuntament de Barcelona d'una forma molt simple, amb una jubilació voluntària anticipada, perdent diners, sí, però amb dignitat.
Val més menjar poc i pair bé. Ara estic feliçment jubilat, tinc més feina que mai, una feina preciosa, agradable. Jo volia dedicar-me a escriure poemes, que m'agradava. Escric cançonetes. Vaig començar amb els Barçots de Diables i vaig començar amb els Bans de Carnaval i disfrutava molt. I vaig començar, llavors em van demanar de fer el Ban de la Festa Major de Gràcia, també els vaig començar a escriure jo. Ara els escriuen nens dels col·legis i cosetes d'aquestes. I va, està bé que es mantingui, no? És una altra cosa divertida. No els hauria de fer jo sempre, Mare de Déu, horrorós. Sí, hagués d'escriure això. Ara m'encarreguen contes a vegades per Nadal, però jo vaig escrivint. De fet, abans de jubilar-me em van demanar de fer un llibre, aquest, el de la Festa Major de Gràcia. Dic, ostres, un altre. Ja n'havia fet un, que era aquest, l'Etern Efímer, pel bicentenari de la Festa Major, que és molt mono, el vaig compartir amb un altre, un del taller d'Història de Gràcia, en Josep Maria Contel. I dius, i que és més aviat de llibre de fotos, i amb bastant text, però és un llibre d'aquells de regal. Però aquest és un llibre, diu, sense il·lustracions, tot lletra. Doncs molt bé. Diu, però ho has d'enfocar, em deia l'editor que m'ho demanava, diu, des d'una perspectiva política, social. Diu, home, ja m'agrada, ja està bé, és el meu. I llavors doncs, vaig escriure un llibre sobre la Festa Major. El vaig haver d'aturar, perquè em va haver un altre editor que, demanant-ho amb un i l'altre, ningú s'atrevia a fer-ho, un llibre sobre el Tio de Nadal, el Suades, de Farell Editors. I llavors vaig escriure aquest llibre, el del Tio de Nadal. Vaig interrompre aquest, vaig treure primer aquest, durant la pandèmia, que Déu-n'hi-do, va anar molt bé perquè vaig anar fent presentacions. Ostres, allà de la Folgueroles, amb un certificat de l'alcalde conforme havia d'anar, i si em paraven els Mossos no em deien res, però no passava res. No em van parar mai. Jo que tenia il·lusió de dir, miri, vaig presentar un llibre. Ni això, no vaig tenir. Però mira, estic acostumat, sempre he perdut, no he guanyat mai res. Vull dir que els que estem acostumats a perdre, escolta, no ens ve d'aquí. Aquests, els de poemes, són els que m'agraden. Aquest és del Carnaval, el vaig fer amb l'Andrés Antevi i l'Adrià Pujol, amb la gent de la Generalitat, amb el departament. Aquest és un dels que vaig col·laborar-hi. La col·lecció nostra. Sí, és de la vostra col·lecció, és molt maco aquest. Aquest és de l'Andrés i de l'Adrià, que són amics també. Són aquella gent que vas coneixent pel camí. Ostres, amb el Jordi Fàbregas i tota aquesta colla teníem una jefa de personal al districte de Gràcia que diu, han venido a ver tus amigos, a estos los dais demasiado. Diu, són tus amigos. Dic, no, perdona, dic, jo els meus amics són altra gent, aquests els he conegut a la feina. I m'ho deia en castellà, entesos? Altres m'ho han dit també en català, Ara tinc altres amics. Mira, els amics de Riba-roja. Els Forts d'Oli de Ginebra. Amb aquesta gent ja els hi vaig dir, els hi vaig prometre que així que em jubilaria els ajudaria. I ho faig. Ara sóc amic de Riba-roja. I estem treballant el tema dels Forts d'Oli de Ginebra. I amb els de Cabrils, el Jordi Molló i tota aquesta colla, el Museu Comunitari de Cabrils. Gent que a vegades no és gaire ben vista perquè no es dediquen a la gestió comunitària del patrimoni. Entens? I llavors s'enfronten a vegades a diverses institucions de poder i de govern, o de tot alhora. I clar, però és la meva gent. Jo busco aquest tipus de complicitats i m'agrada. I el Josep Sonet, que no em va fer el timbal. Ho explico aquí. Espera, deixa-m'ho llegir-t'ho, va. Hi ha un capítol que el dic El Metralleta, Memòries d'en Pep de la Gralla. Parlo a l'escola franquista, el temps normal, la meva música de festa, la gralla, el timbal de llauna, diu. Sempre m'havia agradat el timbal que feia redoblar en Tof de Calafell. Era de llauna, com els que feien Josep Sonet amb peces del Vendrell. En Sonet li deien amb peces, perquè sempre que algú li encarregava un timbal havia d'esperar Déu i ajuda per rebre'l de mans del llauner, perquè sempre li havia d'arribar alguna peça. Com que li faltava alguna dent, em costava d'entendre'l quan em parlava de les seves famoses màquines d'ensopetar. Un noi de ciutat com jo, ignorant de les feines del camp, no podia tenir la pretensió de conèixer el sentit del verb ensulfatar.
El que vaig poder entendre ben aviat és que aquell venerable músic que jo admirava fins a límits impossibles d'explicar mai no enllestiria el meu timbal de llauna. Els macaris del Vendrell eren uns grallers de vella tradició amb els qui coincidia fent de graller llogat en la festa major més típica de Catalunya, la de Vilafranca del Penedès. La dècada dels 80 va ser prodigiosa. Fer sonar la gralla a Sitges, a Ribes o a Vilafranca era el somni que tot jove graller. I jo compartia melodies amb els més grans, els macaris, els mercets, els balaiets. Amb en Jaume Vidal, el carboner, rivalitzàvem a veure qui les feia millor, les inxes. Les meves pujaven més amunt perquè eren com les de Pep al coix. La droguer de Sitges, que tant estimava, feia les inxes de gralla amb la canya mascle de les escombres que venia a la seva drogueria. Me'n va ensenyar en Manel Olivella i en Mercet em va fer de llum i guia. Encara recordo la cara de sorpresa que va fer en Miquel González dels grallers de la Cort de Vilanova quan va sentir el so de les meves inxes als jardins de l'Hospital de la Santa Creu. Hòstia puta, què has fet, Pep? Les va haver de tocar per creure-ho. En Miquel és el cec més savi estimat que mai he conegut i un immens músic. Sí, noi, amb la gent bona. Coneixent a gent així, què collons has de fer d'aguantar gilipolles? No, no. Per això ens jubilen. Per això ens jubilen, perquè ja no estem per hòsties d'aguantar tot.